Avui parlarem de moda, però no de qualsevol moda. A Laio la roba és diferent de la que portem aquí. Sabeu per què? Perquè allà fa molt fred i necessitem roba ben calentona. Aquí a Barcelona, quan fa fred, ens abriguem. Amb jerseis i bufandes de llana tovella. Però a Perú fan servir llana de llama i alpaca. Sí, són animals peludets que viuen a les muntanyes i tenen una llana molt calentona. La llana fan ponxos, gorros i guants. I al pròxim de la notícia sabrem què mengen a Laio. Alguna pista? Hi ha moltes patates pel mig. Continuarà.